Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Espero que te agradi aquest vídeo tan original que t'han gravat. Havies de tenir un poc d'efecte sorpresa. Molt d'any, Joana Maria. Mua, un besito. Joana María, espero que estos 40 años los disfrutes un montón y no te olvides que vienen cargados de un montón de cosas por hacer y sobre todo de una cosa súper importante, de cuarentena a tu triple. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Joana María, te desig que entris en aquesta dècada dels 40 amb moltíssima força, amb moltíssim optimisme i sobretot que no perdis mai la calma que tens de dins i que a més mos transmets. És algo que valoro molt de tu i que la veritat dona molta pau. Espero sincerament que puguem celebrar això ben aviat juntes i bueno, tornem-nos a mascotes. Bueno, com veuràs, aquest confinament ens està tornant molt llocs a totes. Ja li vaig dir l'altre dia que espero que el proper cumpleaños ens agafi de fora perquè ja no sé quina locura arribarem a fer. Després del TikTok ja no sé si m'escapa. Bueno, suposo que sí que t'ha sorprès, perquè a mi mateixa m'ha sorprès el nostre superbaix. Però bueno, espero que almenys t'hem fet passar un rato divertit i estar un poc més a prop. Quan tu vas dir l'altre dia, ja són 27 anys, celebrant que sou juntes, no? I bueno, espero que ja t'ho puguem celebrar de fora com es toca, vale? I passar-ho superbé. Sí, però guapa, molt d'anys, vale? Un besito. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. Cumpleaños. Molt d'anys, Joana Maria. Espero que passis un molt feliç dia de cumpleaños, que aquesta nova dècada que comences avui te doni moltes coses bones i te faci molt feliç. I dir-te també que s'espero que no m'ho oblidem ni m'ho oblidarem de la festa com us deveu, la Neus i tu. Un besito ben fort. Happy birthday. Que tu,